Què tal? Bona nit. Joder, completa. Com esteu? Abans de res, moltes gràcies a la Carme i a la Judit i a la gent del FET de Sant Feliu per convidar-me avui aquí a dir 4 coses. Pels que no em conegueu, que jo suposo que seran la majoria, jo sóc el que se'n podria dir un Sant Feliuenc adoptiu. Jo fa una mica més d'un any que vam venir a viure amb la Clara, la meva parella, aquí a Sant Feliu. No patiu, perquè no hi ha hagut el que seria un xoc cultural, perquè jo sóc de Salt i això, Salt és una mena de feu que el Baix Llobregat té al cor del gironès. Llavors no patiu, no hi ha hagut xoc cultural i sobretot no patiu perquè jo m'estic integrant superbé a Sant Feliu. He de dir que fa 12 mesos, més o menys, que vivim a Sant Feliu, 9 han estat de pandèmia i de confinaments diversos, això no ho ha posat fàcil. Vol dir, per tant, que d'aquests 12 mesos, 3 han estat sense sortir de casa i això, doncs, no vaig poder conèixer a fons el meu poble d'acollida, però no és cap problema perquè ara, els caps de setmana, no puc sortir de Sant Feliu i, per tant, no em queda més remei que conèixer el meu poble d'acollida. Us ho deia ara, i és veritat, jo m'estic integrant molt bé, he de dir que d'una banda m'heu acollit amb els braços oberts, però també m'agradaria posar en valor que jo hi estic posant molta voluntat amb el tema aquest d'integrar-me a Sanfe, per exemple, sempre dic Sanfe, la gent d'aquí diguem Sanfe. Una altra cosa que faig jo és intentar fer molt de gasto als establiments del comerç local d'aquí al poble, tota l'estona estic fent gasto. Si em pregunteu quina botiga voleu que us recomani a l'atzar, per exemple, una botiga que us recomano jo és Elèctrica Molins. Tenen de tot, tenen piles, tenen bombetes, tenen tires de leds, treballen superbé, és una gent que treballa molt bé. També m'he fet jo la targeta de soci de la carnisseria de Cal Marc, és com la targeta que substitueix el carnet jove. Llavors arriba un moment a la vida que et caduca el carnet jove, és una mica traumàtic, i llavors tu et fas la targeta de Cal Marc perquè la vida ja va bastant en sèrio, a partir de llavors. Altres coses que faig jo per integrar-me, doncs, per exemple, vaig a dinar o a esmorzar sempre que puc, al Font de Sal, al Menargues, vaig a sopar a l'Ateneu, demanem sushi, al Telemaqui, tot el dia, menjo fora, tota l'estona, perquè m'estic integrant i llavors estic ajudant als bars i restaurants de Sant Feliu. Si veieu gent que treballa en la restauració de Sant Feliu i estan contents, sóc jo, és gràcies a mi. Amb la tonteria, el que passa és que jo faig servir menys els fogons que un estudiant que se'n va d'Erasmus i sobreviu a base de pizzas congelades i ja té com-ho. Però jo ho faig tot per ajudar. També he vingut alguna vegada aquí al Cine Baix, aquest diumenge passat, amb la Clara vam venir a veure una pel·li, per exemple. Ens van fer seure separats perquè hi ha aquest tema del coronavirus i ells es prenen molt seriosament tot això de la distància. Quan es va acabar la pel·li, evidentment, vam marxar separats, nosaltres, cadascú pel seu costat, i aquella nit jo voluntàriament vaig dormir al sofà perquè jo no dic res, no vull comentar res, no em queixo, perquè jo m'estic integrant al poble i vaig pensar, són els seus costums i s'han de respectar. Què més he fet per integrar-me? Doncs una altra cosa que he fet és intentar participar del teixit associatiu. Ens hem fet membres d'una cooperativa de consum ecològic. Això és el que fem la gent de 30 anys, que som d'esquerres, però vam anar a l'escola concertada. Llavors ens sentim una mica culpables, tenim remordiments de consciència. És un model de negoci que funciona en base a gent que ens sentim una mica culpables. A mi em sembla bé, això que funcioni així. La nostra cooperativa, en concret aquí de Sant Feliu, es diu La Paca. Això vol dir que jo estic en un grup de WhatsApp amb gent que et miren molt malament si dus que ets de la caixa, perquè ells ho tenen tot a la banca ètica, i gent que creu bastant en el tema de la Pachamama. No passa res, jo ho faig totalment convençut perquè jo he pres últimament que és molt important consumir productes de proximitat. Jo no sé si ho sabíeu, però es veu que els alvocats estan assecant molt els camps de conreu de Xile. I això no pot ser i hem de menjar faves. Les faves són menys sexis que els alvocats? Com direu, probablement sí, però no assequen els camps de conreu de Xile. Jo, personalment, reconec que fins fa no gaire no estava molt al tanto del tema camps de conreu de Xile, però ara sí, és un tema que és bastant important i es veu que hem de menjar pomes d'aquí del Baix Llobregat, hem de menjar bledes, hem de menjar carxofes, que ho feu superbé, es veu, tot això ho fem molt bé. Jo us he de reconèixer, a mi se m'estan acumulant les bledes a la nevera perquè, ja ho recordareu, tot el dia menjo fora de casa i llavors estic salvant els bars i restaurants de Sant Feliu i hi ha un conflicte d'interessos aquí en el tema del consum ecològic i el tema de salvar els bars. Però jo no protesto perquè jo m'estic integrant. Estem molt contents, això és veritat, estem molt contents amb la nostra cooperativa de comerç ecològic. Només té un defecte una mica rellevant, que és que els camps que tenen ells de conreu són a Molins de Rei. I llavors jo penso, ningú és perfecte. Això és una broma que he fet perquè m'han dit que hi ha rivalitat Molins-Sanfe i jo només penso en integrar-me. Què més hem fet? En aquest any de vida de Sant Feliu hem fet un petit hort urbà.
perquè ja haureu notat que jo el tema d'integrar-me a Sant Feliu també l'estic compaginant amb el tema de salvar el planeta. Són compatibles. Són dues coses perfectament compatibles, s'han de compaginar. Jo, si podeu, us ho recomano que feu un hort urbà, perquè al final només has de llaurar la terra bastant, has d'anar a comprar planter, has d'estar atent que et venguin un planter que estigui bé, l'has de plantar, llavors l'has de regar cada dia o cada 2 dies, no massa aigua ni massa poca tampoc, has de treure les males herbes, has de vigilar que no surtin bitxos, si surten bitxos s'ha d'actuar, és molt important actuar, s'ha de lligar les tomateres amb unes canyes, això s'ha de fer amb un fil que no sigui de plàstic, recordem que estem salvant el planeta, i llavors s'ha d'esperar i collir, i al final de tot, 5 o 6 tomates et surten que està molt bé. Són tomates que tenen gust de tomata, això és el que hem vingut a fer, és l'important, que tinguin gust de tomàquet. Més coses, una cosa que m'ha ajudat molt a integrar-me a Sant Feliu, o Sanfe, que diguem la gent d'aquí, és que hem adoptat un gos. Vam adoptar un gos de la gossera perquè nosaltres som una mica més bones persones que els que heu comprat un animal. Els que heu comprat un gos o un altre animal, està bé, esteu cuidant una bèstia, li esteu donant una vida, l'estimeu segur, però nosaltres li vam salvar la vida, o sigui, no podeu competir. Em sap greu, no passa res, ja està bé també, però si podeu, adopteu. El nostre gos es diu Llull i tenir-lo m'ha anat molt bé per conèixer una mica més a fons a Sant Feliu, que és el meu poble d'acollida. El trec a passejar en Llull a llocs molt xulos que teniu per aquí. Per exemple, m'agrada molt anar al camí que va fins al riu i hi ha un paisatge que a mi m'agrada molt en aquest camí perquè em recorda precisament el camí que hi ha a Salt, que va fins al riu Ter, en aquest cas. Són molt semblants als paisatges, hi ha un camí de sorra, tenim horts a banda i banda, hi ha canyes i també hi ha 6 milions de llaures d'estrella d'am a les marges dels camins. En els dos casos em fa sentir com a casa. M'agrada molt també anar a la Penya del Moro, aquí a Sant Feliu, és una excursió molt guai. També és veritat que jo crec que sospito que no soc l'únic que hauria d'anar-hi, perquè els caps de setmana, després del confinament, hi havia més gent a la Penya del Moro que a la línia blava del metro el dilluns a hora punta. Hi havia molta gent vestida amb el que en diem roba tècnica del Decathlon per pujar a la Penya del Moro, gent que porta el mòbil aquí enganxat amb un suport perquè li compti les pulsacions. En principi jo pensava, tampoc no ets Kilian Jornet, però cadascú se sabrà de lo seu. Tot això, trobar-me aquest tipus de gent, que en algun cas em podria molestar, no passa res, val la pena, m'estic integrant i a més, quan arribes a dalt de tot de la Penya del Moro, doncs pots gaudir de les fantàstiques vistes a la fàbrica de ciment, que hi ha des d'allà, molt maca, la Sanson, maca perquè sí, la tenim aquí a Sanfe, molt bonica. Jo ho recomano també, sempre que pugueu, anar-hi. En fi, ja ho veieu, m'estic integrant molt bé a Sant Feliu, jo crec que ho estic fent bé, perquè he aconseguit, per exemple, que em convidessin aquí a parlar a la presentació de l'anuari del Fet a Sant Feliu, aquí al Cine Baix. Fora conyes, ara, ja el Fet a Sant Feliu i el Cine Baix són dos d'aquelles coses que són dues joies que tenen els pobles, que és molt guai, que existeixin, és brutal i que estem obligats a cuidar. Són espais cooperatius on hi ha gent que s'ocorre molt, que moltes vegades s'ocorre voluntàriament, i foten hores, i foten esforços, i foten talent, i en realitat són el tipus de coses que fan que els pobles siguin pobles i no només llocs, o sigui que moltes gràcies i per molts anys.